I aquestes que veurem ara són les imatges més seguides del dia. El príncep Guillem d'Anglaterra ha contret matrimoni amb Caterina Middleton a l'abadia de Westminster, a Londres. A hores d'ara ja són els ducs de Cambridge. A la cerimònia hi havia 1.900 convidats, a més de milers de persones que han seguit in situ l'esdeveniment. Per televisió es calcula que ha seguit l'enllaç una audiència de 2.000 milions de persones. Alguns ho han fet fins i tot des de Mallorca. Lluny de Westminster, a zones com Palmanova i Mallaluf, turistes i residents anglesos han acompanyat els hereus durant l'enllaç. De bon dematí ja omplien bars i terrasses, oferint una imatge que habitualment va lligada a un partit de futbol. En aquesta ocasió, però, ajudat de banderetes, cartells i camisetes al·lusives a la boda real britànica. Un esdeveniment que ha valgut una celebració especial a determinats hotels i cafeteries. Hoy he preparado una pequeña fiesta para nuestros clientes británicos. Hemos puesto la pantalla grande y, como ves, hemos hecho mucha decoración para la boda y muchos de colores británicos, rojo, blanco y azul. Els residents anglesos, lluny de la seva terra, ho viuen amb especial emoció. Me he escapado un momento de mi rutina de trabajo para estar aquí, para estos momentos que son muy especiales. Y la última vez era hace 30 años, la boda de Lady Di y Carlos, y me acuerdo muy bien, en aquella época en Inglaterra había mucha fiesta en las calles y cosas de esto. La parella ja està casada, però la festa acaba de començar i promet allargar-se fins demà de matí.